Riuen els cadells. Un paradís ample de mots i qualsevol acudit excel·lent convertit en branquilló de vida, en palló festral de vers. I a mi em torna a prendre la fúria dels proscrits, la ràbia del desig desesperat per agarrar-te follament amb tota la memòria i anar per terra i esperar dels desterrats que tornin a passar per casa els somnis a cavall dels follets entremaliats de la revolta.